estem utilitzant i fent al mateix temps en el llibre Matemàtiques la mesura del temps i ara sí en socials el mateix. Primer anem a començar amb aquesta activitat i anem a ordenar els dies de la setmana. Ja sé que molts de vosaltres ja se sabeu, però anem a recordar-lo una altra vegada. Diu que el primer és el dilluns, així que el dilluns el vaig a posar el número 1. Voleu que posem la cançó de fons? A veure. Dies de la setmana. Així està. I anem a posar-la al mateix temps que... Ui, anem a començar l'activitat. I comencem. Dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge, setze. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge, setze. Dimecres i el dissabte no vol. Dijous. 5 vaig a escola i 2 a casa. I comprovem. Tots 7 comencen quan jo dic Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge, comprovem. Dilluns, dimarts, perfecte. dijous, divendres, dissabte, diumenge, setze. I anem a parar-ho i continuem nosaltres amb els nostres calendaris, rellotges, etc. Diu, per a mesurar el temps usem el rellotge. El rellotge ens diu les hores, els minuts i els segons. I el calendari. El calendari, què és el que ens diu? Els dies de la setmana, els mesos. Recordeu que en el nostre calendari posàvem els dies que faltaven per a falles, els dies que faltaven per a xocolatar i després se van canviar tots. Però bueno, no passa res. Diu, el rellotge marca les hores, el calendari, els dies, les setmanes, els mesos i els anys. Clar, perquè van passar del 2019 al 2020. Una setmana té 7 dies, que són, cantem? Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge, 7 són. Anem a completar els dies de la setmana. Dilluns, molt bé, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, recordeu, dissabte amb 2 esses. Dissabte i diumenge. Perfecte. Ai, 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 diu, encercla el dia anterior, el d'abans, i el posterior en cada cas. Bé, l'anterior a diumenge és... Molt bé. Dissabte és divendres. El de després, el posterior de dissabte, divendres, dissabte i diumenge. Perfecte. Dijous, el de abans és dimecres. Dimecres, dijous i divendres. Molt bé. Dimarts, el d'abans de dimarts és dilluns, dimarts, dimecres i ja tindríem tots. Ara diu així que relacione. He de relacionar on escriuré els dies de la setmana, on
representarà els mesos i on les hores. Mireu, les hores ho sabem segur. I els dies de la setmana doncs vaig a dir un truquillo i és el calendari que utilitzem nosaltres, que a Benjamín li encanta mirar sempre quina assignatura va després. I ahí els dies de la setmana. I els mesos estaran al calendari. Veritat? Sou superllestos i ho sabeu tot. Doncs ja hem acabat per avui, però per dia farem la següent pàgina. Molts besitos a tots i a totes. Podeu fer-vos un horari d'estos per a fer els dies de la setmana i quines activitats feu durant el confinament. A quina hora eixireu al carrer? Els dies que falten, mira, sí ho podríem saber. Els dies que falten, per exemple, l'11 de maig diuen que uau, ja podem veure els iaios. Me pareix a mi, bueno, que això canvia cada dia, així que podeu fer un calendari d'estos i marcar en cada dia les coses que aneu a fer. Repte, val? Besitos!